Vaig entrar a la festa, l'anfitrió em va presentar els convidats. La gastronomia del Festival de Cap-roig, oferida i molt pensada pel restaurant barceloní Via Veneto, és molt rica i variada. Es troben dos espais principals, a la barra de la plaça del Castell i el restaurant de darrere de la grada. Nosaltres el que fem aquí a Cap-roig, portem tot el nostre equip i el centralitzem a Cap-roig. I és com si tinguéssim un Via Veneto, però amb vistes al mar, amb un entorn impressionant. Jo crec que seria difícil trobar en tota la costa catalana una ubicació com té el restaurant de Via Veneto aquí al Festival de Cap-roig. Des de 1967, Via Veneto, que va substituir el celler de Can Roca després de 9 edicions per un concurs intern del festival, ofereix alta cuina i l'adapta al moment i a la ubicació on es troba. Per això Cap-roig porta una carta molt fresca, amb abundant matèria primera de la comarca, tal com diu Pere Monge, director del Via Veneto. La intenció és reflectir el que provoca l'entorn dels jardins de Cap-roig i utilitzar productes frescos i de proximitat. Jo crec que associar la música amb la gastronomia és realment una oferta guanyadora. I a més, aquí a Cap-roig és un dels festivals boutique, que en diuen, està considerat com un dels 3, diuen, festivals més importants d'Europa com a festivals boutiques, on es cuida tots els detalls de tot. A la barra de la plaça, l'espai més dinàmic, s'hi pot trobar una gran oferta d'entrepans, com els de sobrassada amb formatge de Can Rovira o els d'anxoves de l'Escala, i també de tapes com les de croqueta de pernil o les de mandonguilles amb sèpia. Tot això maridat amb vi de l'Empordà, una selecció de caves, cervesa tirada al moment i amb una barra de gin tònic. L'altre ambient gastronòmic, el més relaxat, és el restaurant de darrere de les grades, que ofereix una carta amb plats emblemàtics de Via Veneto i creacions innovadores, com l'amanida de llagostins amb tomata de pagès o la suprema de llobarro o nero amb arròs de marisc i botifarra. Via Veneto, que també ofereix dinars i sopars als artistes, reforça la plantilla amb personal de l'Escola d'Hostaleria de Palafrugell i també amb professionals a l'atur. Amb tot, és un equip perfeccionista liderat pel xef Sergio Humada, el que té cura d'un aspecte tan important a Cap-roig com és la restauració. Les paraules màgiques funcionen, però aquest parell desapareixen lentament. Cap-roig, quan hi ha el Cap-roig mini, el concert de nens, canviem totalment la nostra oferta gastronòmica per adaptar als protagonistes aquell dia, que són els nens. Llavors fem des de biquinis, nuggets de pollastre, fem uns fingers de peix, un peix preciós que ens porten de Palamós. Tot ho fem pensant en el que aquell dia és l'autèntica estrella, que són els nens. Sense oblidar que en un festival la música és sempre el més important, tal com diu Pere Monge. És cert que l'oferta de restauració de Cap-roig suposa un tret distintiu i sofisticat per al festival. Gaudir de la màgia dels jardins, de la música, de la nit, de la gastronomia i, a més, veure les Illes Formiga des del restaurant al crepuscle, en una experiència que tothom hauria de viure. Què veurà quan es llevi mentre desapareixien lentament?